Hola, sóc la Laia. Us vull presentar la meva família. La mama es diu Mercè. El papa es diu Andreu. La iaia, que es diu Elvira. I el menut, l'Arnau. Bé, hi falta el que encara està a la panxa, que es dirà Pau. Un altre xic a la família. I aquesta sóc jo, i tinc 13 anys. La mama està embarassada i només falta un mes perquè arribi en Pau. Ella diu que ja és una mami experta, però tot i així fa les visites que toquen cada mes i a més fa ioga, que diu que li va molt bé. Jo l'acompanyo algun cop a les visites mensuals. I vas ampliant cada vegada més groc. Un dia vam fer una visita pels llocs on atendran a la mama. La Cristina, que és llevadora, ens ho va ensenyar tot. No sabia que els nens també podien néixer dins de l'aigua i feia molt bona olor. Olor a bebè. El papa és diabètic des dels 26 anys, però això no és cap problema. Cada 6 mesos va al CAP a que li facin anàlisis i el metge li fa un seguiment. També, un cop a l'any, li fan allò del cor, un electro. Jo no sé molt bé què és. I també li fan una exploració dels peus. Que tampoc entenc per què s'ha de fer, però s'ha de fer. I cada 2 anys li miren el fons dels ulls. El papa m'ha explicat que al fons dels ulls es pot veure moltes coses de la nostra salut. Que xulo, no? Ara, tots estem pendents de l'arribada d'en Pau, però l'altre dia vam tenir un susto. Bé, realment, ara que us explico, va ser una gran aventura, sobretot per la iaia. Estaven a la sala d'espera de l'hospital, perquè la mama tenia una visita de seguiment amb la llevadora, i la iaia va començar a sentir un dolor molt fort al pit. Ràpidament, se la van importar a urgències amb una cadira de rodes. I allà, el metge li va fer una exploració i em van explicar que es va activar el codi infart. Quin nom, no? Com de pel·lícula d'espies. I sabeu què? Se la van emportar amb l'helicòpter a Tarragona. Allà la van atendre metges especialistes i el papa m'ha explicat que li van posar a l'artèria una molla per obrir-la. Uau, al·lucino! Després la van tornar amb una superambulància a l'hospital d'aquí, el Verge de la Cinta, on va estar un parell de dies. Per sort, ha estat només un susto i ara la iaia ja està bé. Haurà de seguir fent visites al metge, esclar. I avui és el gran dia. Avui naixerà Pau. A la mama l'han ingressat i ara toca esperar.
I aquí tenim en Pau. És tan xicotet. Quin follon hi haurà ara a casa. Però com jo ja sóc gran, podré ajudar la mama. I m'he adonat que al nostre país som molt afortunats de tenir totes aquestes persones i llocs per ajudar-nos. L'Institut Català de la Salut.